Avui és el primer dia de vaga indefinida a Hewlett Packard. Estem tenint un seguiment d'entre el 95 i el 100%, només estan treballant mànagers i gent així de confiança de l'empresa. I estem enviant un missatge ben clar i contundent a l'empresa, que és el que volíem, perquè fins ara està passant de les reivindicacions dels treballadors, ens està tractant amb una prepotència i soberbia insuportable i se l'havia de posar fre. I el millor fre que podíem tenir per això és la convocatòria d'una vaga indefinida, que a més està tenint un seguiment massiu. Portem 3 anys lluitant contra aquests directius que estan acomiadant a la gent, a 260 companys i companyes, simplement per guanyar més diners. I ara a sobre ho rematen amb una presentació d'una retallada de condicions laborals, salarials, increments de jornada irregular, per tenir tot allò que volien i que ara els hi facilita molt la reforma laboral. Quan les lleis ja no valen per res, l'únic que val són les reaccions contundents dels treballadors, que és el que estem fent ara.